Molt bona nit. La diputada Dolors Gimeno ha visitat el Vall d'Aran, ha valorat molt positivament l'aposta que ha fet l'Ajuntament per portar endavant polítiques en matèria de sostenibilitat i mediambiental, com és el cas de l'adequació de l'espai natural del riu al Vall d'Aran. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem l'actualitat informativa al nostre sumari. La Diputació valora l'aposta del Vaida per la mobilitat sostenible i en matèria mediambiental, on destaca el projecte RiuViu. Ontinyent habilita una aplicació per a facilitar la gestió de les alternatives a les cremes a través de la tecnologia blockchain. L'IES i Marro de Xàtiva i el Col·legi La Concepció d'Ontinyent premiats per la Diputació per la seva aportació en la recuperació de la memòria històrica. El mètode Waldorf, centrat en l'alumnat i la creativitat, implantat a l'escola de Beniatjar, s'ha convertit en una gran ferramenta per a combatre el despoblament. El Círculo Industrial Agrícola d'Ontinyent continua amb la seva sèrie de xerrades amb Enrique Llin, president del Consell Territorial de l'ONCE. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, el Vall d'Aran ha rebut de la Diputació de València en la present legislatura vora 2 milions d'euros i ha fet una clara aposta pels projectes mediambientals i de mobilitat sostenible. Unes ajudes que estan servint per a redactar el PEMUS per a millorar l'eficiència energètica dels espais públics i per a adequar l'entorn del riu al Vall d'Aran. La diputada de Mobilitat Sostenible de la Diputació de València, Dolors Gimeno, ha visitat el Vall d'Aran acompanyada per l'alcalde Josep Antoni Albert i diferents regidors per aprofundir i repassar els projectes que la localitat porta endavant en matèria mediambiental i de mobilitat. Un dels més destacats és el de RiuViu, que preveu programar les actuacions necessàries per a la millora de l'entorn del riu al Vall d'Aran, creant espais d'oci i interpretació al seu voltant i posant en valor espais com la Cova del Vall, de 50 metres de llarg, que foren recorreguts per la comitiva. Aquesta visita li hem mostrat poc totes les propostes que plantegem dins del pla Reacciona 1 i Reacciona 2 que s'ha convocat per part de la Diputació de València de cara a aquest 2021. Una de les més interessants precisament és la adequació de l'espai natural al voltant del riu Albaida. Per part de l'Ajuntament d'Albaida ja anem a invertir a través del pla d'inversions de la Diputació en l'adequació, en una primera fase d'aquesta adequació de l'espai natural per a crear l'entorn natural estigui més pròxim i més adequat per als visitants i per a, evidentment, els veïns i veïns del Vall d'Aran. I l'hem explicat a Dolors el fet de que volem, a través d'aquestes subvencions que esperem que se'ns concedisquen, poder anar actuant en el que és l'entorn del riu i poder, d'alguna manera, aproximar més i que el poble del Vall d'Aran senti més prop el riu al Vall d'Aran. La veritat és que el municipi del Vall d'Aran ha fet molt bé la seva feina. És un municipi molt conscienciat amb el medi ambient. Sols hem de mirar l'espai on estem i el projecte de RiuViu que porten endavant, un projecte que s'ha pensat en fases per a que se pugui escometre amb diferents subvencions de diferents administracions, i ahir a la Diputació sempre estem al costat dels municipis. Tant en el pla d'inversions com a través de l'estratègia Reacciona, esperem que aquest espai pugui ser una realitat per a la ciutadania. El Vall d'Aran és, a més, un dels 43 pobles d'entre 3.000 i 10.000 habitants beneficiats amb 6.000 euros d'ajuda de la institució provincial per a la redacció dels plans de mobilitat urbana sostenible, que al cas d'aquesta localitat ha iniciat un procés participatiu per a recollir totes les fortaleses i mancances en aquesta matèria. També han tingut segur beneficiaris de la subvenció per a la redacció dels PEMUS, dels plans de mobilitat urbana sostenible. Estan ara en fase de diagnosi, pronte començarà la fase de participació. I en aquest sentit, des de l'àrea de mobilitat sostenible estem molt satisfetes, perquè és una subvenció que ha arribat a molts pobles, entre ells al Vall d'Aran, i és molt necessari que els pobles reorganitzin la seva situació en quant a mobilitat i puguin connectar-se de manera efectiva amb els pobles del costat i també amb la resta de la comarca.
Així mateix, Albaida també ha rebut de la Diputació una subvenció de certificacions energètiques i d'edificis públics dins de l'estratègia Reacciona 2020 per adaptar-se i mitigar el canvi climàtic. Ja sabem que l'energia cada vegada ens costa més diners als ajuntaments i una gestió responsable és també posar plaques solars en els nostres edificis, tindre uns certificats efectius d'eficiència energètica per millorar les nostres instal·lacions. I encara queden altres projectes presentats al Reacciona per part de l'Ajuntament. A banda d'això, doncs, hem estat parlant d'altres actuacions, com les vies ciclopeatonals que connecten la Pedrera amb el nucli urbà, o també una altra actuació important, com és la conducció de l'aigua fins al Vall de la Salut. Bueno, una sèrie d'actuacions i de propostes que esperem que la Diputació ens puga concedir per a anar avançant en la millora, sobretot, de l'entorn natural que rodeja el poble d'Albaida i que, com comentàvem amb ella, pues és magnífic i el que des de l'Ajuntament i des de la Diputació de València pretenem és posar en valor aquest entorn i que pugui disfrutar-se per part de tant dels veïns i veïnes d'Albaida com de tots els visitants. En total, Albaida ha rebut de la Corporació Provincial en la present legislatura vora 2 milions d'euros, concretament 1.825.345,53 euros en ajudes de medi ambient, cultura, modernització i altres àrees i del Fons de Cooperació Municipal. Ontinyent ha llançat una app per a reduir les cremes agrícoles. L'aplicació que podem trobar en la de l'Ajuntament facilita l'accés a les diferents alternatives del foc, com el triturat in situ, sense presentar instàncies. La regidora de Sostenibilitat de l'Ajuntament d'Ontinyent, Sayo Gandia, ha presentat la nova APP integrada en la de l'Ajuntament, que permetrà facilitar la gestió de les alternatives a les cremes en la ciutat. Una ferramenta que fora útil i fàcil per a que la gent que és usuària d'aquest servei de trituració poguera fer-ho d'una manera senzilla. És a dir, sí que té un primer inconvenient de donar-te de alta, identificar la teua parcel·la, però després ja va ser molt fàcil perquè no tindràs que fer tot aquest treball d'identificació, simplement elegiràs el dia o el servei que necessites i l'Ajuntament ja te respondrà en més immediatesa per a respondre a la teua proposta. A més, es podrà accedir a informació sobre l'ubicació i horaris de l'Ecoparc i l'Ecoparc Mòbil o gestionar la declaració de parcel·les sense fum, que tindran avantatges addicionals. Amb aquesta aplicació, Ontinyent avança cap a una ciutat sense fum, un dels objectius de la regidoria per a aquesta legislatura. Sabeu que el pla de cremes d'Ontinyent ha contemplat el respondre a totes les sensibilitats, de manera que la gent que vol triturar puga fer-ho sol·licitant a l'Ajuntament de manera gratuïta, però també la gent que necessita obligatòriament cremar, com són els agricultors, puguen fer-ho en 2 dies de la setmana. Des de l'empresa local que ha posat en marxa l'APP, es destacava que aquesta és pionera a Espanya en l'aplicació a aquestes gestions de la tecnologia blockchain. El que fem és que agarri que cada ordre o cada servei que demana el ciutadà queda registrat per l'Ajuntament. Aleshores, sempre es pot portar un seguiment del que s'ha fet cada ciutadà, les ordres que s'han fet, i sobretot, ja, perquè hi havia alguns problemetes de no, em vau dir tal dia, em vau dir tal hora, tot això queda ja solventat, l'Ajuntament pot saber perfectament qui ho ha demanat, a quina hora i en quin lloc, i això és immutable, a part de ser un sistema molt més segur a l'hora de guardar la privacitat de dades dels nostres ciutadans. La regidora ha agraït la col·laboració de la plataforma Stop Cremes en la posada en marxa de l'aplicació. Que és una secció dins de l'arrel, de la colla ecologista a l'arrel. Treballem mà a mà sempre en el que és avançar cap a aquesta gestió de residus d'una manera alternativa. Vull donar-los l'agraïment perquè com usuaris o persones usuaris són els que més han sol·licitat el tema de l'APP. Pensaven que podia facilitar-los molt el no tindre que fer cada vegada una instància. I és que cada vegada més gent a Ontinyent es suma a la trituració.
Hem passat de 369 peticions en l'any 2019, estem ja a vora les 800 en l'any 2021. Amb aquesta nova aplicació derivada del Pla de Residus, Ontinyent contribueix a evitar emissions de CO2 i lluitar contra el canvi climàtic, reduint el perill d'incendis i les molèsties i potencials problemes que genera el fum. Dos dels 8 premis que la Diputació de València ha atorgat per la memòria en l'educació han recaigut en centres educatius de les nostres comarques. L'IES Lluís i Marro de Xàtiva i el Col·legi La Concepció d'Ontinyent, que ha recuperat la història de l'Hospital Militar Internacional. L'IES Lluís i Marro de Xàtiva, en la convocatòria del 2020 que no es va poder celebrar, i el Col·legi La Concepció d'Ontinyent en aquest 2021 han rebut el Premi La Memòria en l'Educació, que forma part del programa La Memòria a l'Escola de la Delegació de Memòria Històrica de la Diputació de València. En total han sigut 8 els centres educatius de la província guardonats en l'acte que tenia lloc el dimarts de vesprada en la sala Alfons el Magnànim de la Beneficencia. El sistema educativo tiene que ayudarnos a seguir con la memoria, a divulgar todo lo que estamos haciendo en los trabajos de memoria histórica, que creo muchísimo, memoria democrática a todas las instituciones, y creo que es una parte de la sociedad que se tiene que implicar y defender los valores. La Concepció d'Ontinyent ha estat premiat pel seu projecte Fem Memòria, on ha recuperat la història de l'Hospital Militar Internacional, que entre abril i maig de 1937, en plena guerra, va ocupar les instal·lacions del que avui és el col·legi. Sobretot volem posar en valor el nostre centre, que va ser l'Hospital Militar durant la Guerra Civil. Aleshores, el que volem fer és donar a conèixer a la resta de la comunitat valenciana i públic en general, un poc la història del nostre centre. Els xativins deportats a Mauthausen són el fil conductor del projecte sobre l'exili i deportació republicana, posat en marxa per l'IES Lluís Simarro de Xàtiva. L'objectiu final no és altre que crear una xarxa a nivell local integrada per centres educatius, entitats i municipis per a educar en la prevenció del feixisme de la memòria històrica. El CRA de Beniatjar és l'únic centre públic d'infantil i primària de tota la comunitat valenciana en implantar el mètode Waldorf, que inculca la creativitat i el treball cooperatiu. Gràcies a ell, algunes famílies s'han instal·lat al poble, combatent així l'èxode rural. En la vall d'Albaida, Beniatjar és un dels molts pobles de l'interior de la comunitat que ve lluitant contra la despoblació des de fa anys. Una lluita que està guanyant gràcies al mètode educatiu que ha implantat la seva escola, que centra en l'alumnat i la creativitat. Parlem del mètode Waldorf, que ha fet que el CRA Centre Rural Agrupat Castell de Carbonera de Beniatjar hagi passat de 5 alumnes fa 5 anys a una vintena en l'actualitat. És, a més, l'únic centre públic d'infantil i primària de l'autonomia en comptar amb aquest sistema pedagògic alemany desenvolupat pel filòsof Rudolf Steiner. N'hi ha unes activitats que es fem durant tota la setmana que es repeteixen. Són activitats artístiques, que és el més important que n'hi ha en el currículum d'infantil. La forma de l'expressió, que els xiquets entenguin el món i que es puguin expressar-lo a través de la part artística. També és molt important la part dels contes, de fades, contes de los hermanos Grimm i contes que han de veure amb el ritme de la natura. Així no n'hi ha ni llibres de text, ni fitxes per a reomplir, és un altre sistema diferent. A uns xiquets també els escoltem i li donem allò que necessiten. Foment de les arts, de la creativitat, del treball cooperatiu, respectant els ritmes d'aprenentatge i desenvolupament de cada alumne, són la clau d'aquest mètode. Així, per exemple, en l'etapa d'infantil no s'ensenya lectoescriptura al xiquet que no supere unes proves de maduresa. Simplement l'alumnat que ho necessita li se dona una iniciació,
però tenen les ferramentes i tota l'autoestima i tota una sabidoria per a que quan passen a primària, en primer i en segon, és quan comencen la lectoescriptura i no tenen cap problema en agarrar-la. Aquest mètode educatiu ha captat l'atenció de famílies que s'han traslladat a Beniatjar perquè els seus fills puguen anar a aquesta escola, com és el cas de David i Estefi. Per el mètode Waldorf, per el mètode de l'escola, per el mètode d'escola rural integradora, perquè ens agrada l'ambient que propicia l'escola i perquè els nostres fills estan a gust. David era veí de Xàtiva i feia cada dia 30 quilòmetres per portar els seus fills a Beniatjar. Finalment, decidiren instal·lar-se al poble, al comptar amb la col·laboració i ajuda de l'escola i ajuntament. Al final, en el col·le i en l'Ajuntament de Beniatjar trobem un bon compromís per el qual ells ens cedeixen un pis en lloguer i puguem viure així els nostres fills. Quan arribem així, el col·le tenia 5 alumnes i estava molt prop de tancar, si no anava a tancar segur, i arriben els nostres 3 fills, ja són 8 en el 2018-2019, i a partir d'ahí crec que ara els números són que el col·le té 20 alumnes. El centre educatiu es suma a l'obertura del bar aquest estiu, el que ha fet que Beniatjar frene un poc la despoblació. Tenim bar, sí, tenim l'escola també, així que s'ha notat un increment d'augment de xiquets en el poble i de famílies que han vingut a ocupar vivendes buides. També s'ha notat que ha vingut gent de fora. Nous al·licients per a gaudir dels avantatges que té viure en un poble. El Círculo Industrial Agrícola d'Ontinyent és una institució centenària que torna a ser epicentre de la vida social i cultural de la ciutat, amb les tertúlies col·loquis que celebren de forma periòdica. Ahir el protagonista fou Enrique Llin, president territorial de l'ONCE en la Comunitat Valenciana. L'any que ve, el Círculo Industrial Agrícola d'Ontinyent commemorarà el seu centenari. Aquesta és una de les societats amb major solera de la ciutat, que en febrer del passat any renovava la seva junta directiva. Un dels reptes marcats per la mateixa ha estat recuperar la rellevància de la institució per tornar a ser centre de la vida social i cultural de la ciutat. Per aquest motiu va encetar una sèrie de xerrades col·loqui amb, com diu el seu president, persones VIP d'Ontinyent, com és el cas del convidat d'ahir dimecres de vesprada, l'ontinyentí Enrique Llin, president del Consell Territorial de l'ONCE en la Comunitat Valenciana. Perquè és una secció que volem fer, una sèrie d'actes presencials de gent del poble, VIPs d'Ontinyent en realitat, que han triomfat en les seues respectives carreres i activitats. El nostre convidat d'avui és Enrique Llin Ruiz. Ell és el president del Consell Territorial de l'ONCE en la Comunitat Valenciana. És un home que als 5 anys va perdre la vista, va fer estudis en l'ONCE, després va acabar el batxillerat en l'Institut d'Ontinyent i després es va llicenciar en Geografia i Història, va ser Premi Extraordinari de Carrera i ha fet va treure unes oposicions a l'ONCE i la seva vida professional està lligada a l'Organització Nacional del SECS. Detalls de la seva biografia, la seva lluita contra la discapacitat i els seus èxits al front de l'ONCE foren els temes que Enrique Llin va compartir amb el públic assistent que va omplir el saló de la institució. Enrique es va mostrar encantat de tornar a Ontinyent i més concretament al Círculo Industrial Agrícola del que guarda bons records. A mi em porta els records i sobretot em fa rememorar pues, la presència de mon pare. Mon pare era soci del Círculo Industrial i era un assidu contertuli d'ací del círcul. No? Bueno, jo crec que, a més de l'esforç personal, que és important, per aconseguir les coses cal comptar en un entorn favorable, no? Tindre una família estructurada i que el dona suport, tindre un entorn d'amics bueno, pues que estan per tu i tindre tot això facilita les coses perquè fa que l'esforç personal pues, doni els seus fruits. No? Un convidat d'excepció al que sumarà altre el proper dimarts 9 de novembre, el pintor Blai Tomàs.
l'hem invitat per a que vinga i que pinte un quadre. Ell és un especialista en pintura ràpida. De fet, ha guanyat un fum de certàmens, ha obtès molts prèmits en concursos de pintura ràpida, i es farà un quadre així també davant de tot el públic que tingui el gust d'assistir, i serà també, com dic, el dimarts, dia 9 de novembre, a partir de les 7:30 de la vesprada. Xerrades que estan obertes a tota la ciutadania. Demà serà una jornada ennuvolada, però amb pujada dels termòmetres, amb 25 de màxima per a Xàtiva i 22 a Ontinyent i Llenguera. Les tres capitals compartiran la mínima, 13 graus. 13 graus també de mínima per a les capitals de les comarques costaneres, on també els núvols cobriran el cel, de màxima 23 per a Gandia i 24 per a Dénia. I núvols també veiem aquestes fotografies preses per Sergio Llorens al monestir del Corpus Christi de Llutxent. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que per estar sempre informats han de visitar la nostra pàgina web comarcal.tv. I així, com sempre, acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.